defecar, fer les sopes, esclatar, vessar, arribar al clímax. Tants mots per definir un orgasme i encara no sé què hi està implicat. Tant de bo... Ep, un moment. Perdona, tu ets el de la neurociència, no? Casualment, sí. Carremcat, i casualment ens hem unit per explicar-vos la neurociència rere els orgasmes. Què és exactament un orgasme? Doncs un orgasme, per molt que les zones estimulades siguin majoritàriament els genitals, acaba sent una tempesta electroquímica del cervell, concretament una descàrrega de neurotransmissors entre els que destaca la dopamina, que és un dels més importants. I les regions del cervell que més estimulades queden són l'hipotàlam i el nucli accumbens, que són justament dues regions que s'associen molt al circuit de recompensa i al consum de substàncies. Què vol dir que s'activen aquestes regions? Doncs que s'alliberen més neurotransmissors que de normal i per tant es generen moltes més connexions sinàptiques entre neurones. I per què no es pot controlar l'orgasme? Doncs perquè igual que hi ha unes regions del cervell que queden més activades durant l'orgasme, n'hi ha d'altres que queden més desactivades. I una de les més importants és l'escorça prefrontal, que és la que tenim aquí darrere el front, i és la que normalment s'associa a l'autocontrol i al control d'impulsos. Així que al quedar desactivada durant l'orgasme, perdem una mica el control de la situació i és per això també que ens sentim relaxats i alliberats.